Prop de 5.000 joguines s'han arribat a moltes llars de Barcelona gràcies al suport logístic que entitats com la Creu Roja Joventut han ofert als Reis d'Orient. Des de principis del mes de desembre es van instal·lar prop de 60 punts de recollida de joguines repartits per tota la ciutat per atendre les necessitats de més de 2.000 famílies en situació de vulnerabilitat. L'any passat vam abastir d'alguna manera el que eren exactament 1.043 demandes. Llavors estem trobant que hi ha més d'un 100% de demandes més que l'any passat. Llavors això ha sigut un problema bastant important nosaltres a l'hora d'organitzar-nos aquesta campanya, joguines. Durant aquest temps, la Creu Roja Joventut s'ha encarregat de recollir joguines noves, no sexistes, no bèl·liques i sobretot de contingut educatiu i les ha portat a un magatzem on 150 voluntaris les han classificat per edats. Hi ha regals per a nens i nenes de 0 a 13 anys. Bé, doncs agafo aquesta joguina, la poso a la bossa, la joguina de nen i nena de 7 anys, i ara tanco el lot i ho classifico. Jo m'he fet voluntari bàsicament per ajudar els més petits a que tinguin una joguina, a treure-los un somriure, que sempre va bé, i ajudem també els Reis Mags i els patges i tot el funcionament de la carrossa. Ja fa 22 anys que es va iniciar aquest programa de recollida de joguines i edició darrere edició. L'entitat ha complert amb la il·lusió de tots els nens i nenes que esperaven que els Reis d'Orient els portessin un regal.